El primer dijous de desembre... Metgessa, investigadora en envelliment i cardedeuenca. Laura Coll i Planas ha estudiat Medicina i s'ha especialitzat en el tracte amb la gent gran. Sempre ha tingut aquesta vocació, a més del gust per l'escriptura. Sí, això, Gabriel Gau, que és un Coll sempre ha tingut un interès especial per les pràctiques alternatives a la medicina tradicional. És per això que ha realitzat diversitat de cursos arreu, fins i tot a Alemanya. En una xerrada d'envelliment no podien faltar temes com la sexualitat, la memòria o el consell de fer esport. Laura Coll és partidària de les petites activitats físiques, com pot ser anar a passejar, així com també anima la gent gran a deixar-se dur per la dansa. I després acabem. Durant la sessió també es van destacar algunes de les iniciatives que es duen a terme a Cardedeu en aquesta direcció d'activitat i recolzament entre la gent gran. Alguns exemples, el projecte intergeneracional d'art escena, els grups d'ajuda mútua d'Onco Cardedeu o l'aula de cultura. En definitiva, el que s'ha de fer és viure la vida al màxim dins de les limitacions per saber-se sentir bé, sentint-se gran. Una miqueta d'exactament la teva expertesa, que